Davant el número d'interceptacions de plagues per part d'Argentina en els controls dels enviaments que es fan a Europa i la denúncia reiterada per part de la Unió de Llauradors i Ramaders en aquest sentit, finalment la Comissió ha adoptat mesures per a millorar el protocol d'importació de cítrics procedents d'Argentina. La Unió de Llauradors i Ramaders va actuar presentant els informes i les queixes pertinents a la Comissió Europea. La Comissió Europea ens ha anunciat ja de forma oficial que va a implementar mesures de seguretat a les importacions de cítrics argentins, on a partir d'ara van a tindre que fer un registre de les parcel·les que vulguin vindre al bloc europeu i van a tindre que emitir certificats sanitaris a l'hora d'exportar. Aquesta mesura provocarà que els cítrics argentins de moment tinguin un increment de cost per a vindre al bloc europeu entre 3 i 4 cèntims i després no donaran una garantia 100% de que no vinguin plagues procedents d'Argentina, però sí que és un control molt més rigorós que és el que teníem fins al moment, fins que aconseguim d'una vegada per totes que s'apliqui el tractament en fred en trànsit als productes provenients d'Argentina.